Fons blanc, text negre. Els contes d'en Richie. Text vermell. A treballar 2.0. A l'habitació. En Joan treballa al centre de Barcelona, però viu a Sabadell. Cada dia ha d'agafar el tren per arribar al lloc on treballa. En David treballa a Cercs, però viu a Barcelona i cada dia ha de llevar-se molt d'hora per anar a treballar. La Maria és de Cercs, però l'únic lloc on ha trobat feina és a Rubí. La Joana treballa a Rubí, però viu a Sabadell. Totes aquestes persones tenen una cosa en comú. S'han de desplaçar per arribar a la feina. Ara pots canviar de feina amb l'App Treballar i així treballar a la teva ciutat. L'App Treballar, l'aplicació d'intercanvi de feina amb xat inclòs. Ei, tu treballes a Cercs i jo visc allà. Per què no ens intercanviem les feines? Bona idea. A la pantalla ha aparegut un xat amb els diàlegs. Aquest anunci és inventat i no existeix. Si voleu crear l'aplicació, contacteu amb mi. Gràcies. Dibuix. En Richie abraça un cor. Si us ha agradat el conte, doneu-li amor.